Bon dia a tothom i benvinguts al dia D. L'Àfrica com mai no l'havíeu vista. S'ha explicat ja una mica el que serà aquesta jornada, però el que voldríem és que no només fos un seguit de discursos unidireccionals, sinó que sigui un esclat d'idees, un saltar a la tanca, una demolició de barreres, com vulgueu dir-ne. Es tracta de consagrar-nos a l'Àfrica durant un dia sense el pesat sedàs que els estereotips i la manera de mirar-la que tenim tradicionalment ens imposen i ens distorsionen. És aquell sedàs que diu que l'Àfrica és un continent pobre i empobrit perquè no pot ser de cap més manera. És aquell sedàs pesant que fa dir que l'Àfrica és un continent on hi ha violència perquè intrínsecament està a l'Àfrica, perquè forma part de la naturalesa de les coses al continent. Res d'això és així. I amb aquest dia D pretendrem posar-ho damunt la taula, debatre-ho i parlar-ne. I serà un dia D perquè, deixeu-me fer un símil una mica fàcil, desembarcarem a l'Àfrica amb mapes nous, desembarcarem a l'Àfrica amb una mirada nova, amb rutes noves, amb guies nous, i la veurem d'una altra manera. Serà un dia D perquè hi haurà conflicte, i tant que hi haurà conflicte. Hi haurà conflicte entre els estereotips, la manera vella de mirar les coses, la manera tradicional i esbiaixada de mirar les coses i una nova manera de veure-les. Bàsicament, i d'una manera molt simple, amb l'ànima una mica més oberta. I serà un dia D també, perquè el dia d'avui ha de ser el dia en què comenci una cosa de llarg recorregut. És una mica una llavor el que hi haurà aquí. No seran conferències, xerrades que es quedaran tancades en aquesta sala. Això va més enllà, com el dia D va anar més enllà. Es tractarà de concebre un univers, un món sencer, un continent d'una manera nova, sense l'embolcalla que sovint ens sotmetem nosaltres mateixos, cancelleries que s'ho miren d'una manera, amb interessos, fons d'inversió que s'ho miren d'una altra, i mitjans de comunicació que ens ho mirem amb molts estereotips. Mireu, us explicaré una cosa. Fa uns pocs dies li vaig comentar a un realitzador de la televisió que venia a fer aquestes jornades, que venia a moderar-les, i em va recordar una vegada que vam estar a Tànger fent un reportatge sobre els nens dels camions. No sé si potser algú de vosaltres ho recorda. Els nens dels camions va ser un reportatge sobre els nens de la zona del Magreb, bàsicament, que s'amaguen als eixos dels camions, sobretot a Tànger, Casablanca i Tànger, i venen amagats als eixos dels camions al ferri i baixen quan el camió s'atura, a vegades a Alacant. Doncs vam anar a fer un reportatge i quan vam arribar, el realitzador, amb la seva dèria, que és la que ha de tenir, de localitzar per crear referents d'imatge, per anar construint el relat, volia situar l'acció. I de sobte, mentre estàvem, com aquell que diu desembarcant quasi bé, vam arribar a la ciutat, va sentir el cant del muetzí. Va dir, ostres, gravem! Vam tenir l'àudio del muetzí, després vam gravar la mesquita i després vam trobar un mercat i vam gravar el mercat. I recordo que vam fer el comentari de sempre que anem a un lloc que ens sembla exòtic, el mercat és una bona manera de situar-nos. Bé, a Tànger, si hi aneu, veureu que hi ha carrers, hi ha edificis alts, hi ha gratacels, hi ha una zona urbana molt semblant a les nostres, però nosaltres allò gairebé no ho vam tocar. Amb la qual cosa, de manera inconscient si voleu, però vam contribuir a petrificar la imatge de que Tànger, o el Magreb, o les ciutats del nord d'Àfrica són el muetzí cantant i els mercats una mica desastres que hi ha allà. Seria bo que a partir d'avui ens convertíssim una mica en ambaixadors també d'aquesta nova Àfrica que posarem avui damunt la taula. Ambaixadors perquè amb totes les cometes del món hem de ser combatents per lluitar contra aquesta imatge. No ens allargarem, o no m'allargaré jo, perquè com us he dit, o com explicava la Maria, del que es tracta és de parlar i és de rumiar. Si mireu el mapa de l'Àfrica que hi ha al logo que s'ha fet per les xerrades, veureu que és un mapa posat a l'inrevés. Situar els mapes a l'inrevés o canviar la perspectiva dels mapes és una manera de demostrar, com deia un geògraf, que la geografia és una arma per a la guerra i que només canviant la posició del mapa el món ens canvia. A vegades no fem peu. Doncs bé, quan posem l'Àfrica cap per avall, igual que ens passa el Dragon Khan a vegades, cauen objectes. De les butxaques ens cauen objectes. Doncs amb l'Àfrica cap per avall cauran objectes, cauran idees, cauran reflexions, cauran durant tot el dia aquí. I aquestes reflexions ens han de servir per dibuixar aquesta nova Àfrica. Ho farem
i ara entro ja una mica amb la logística de la jornada, amb blocs. Ho farem en blocs amb 2 intervencions a cada bloc. Seran intervencions una mica comprimides. Per què? Doncs per donar pas després al que ha de ser el diàleg. El diàleg, vosaltres que esteu, molts dels que ara mateix esteu aquí a la sala, esteu estudiant periodisme, ja sabeu que moltes vegades no hi ha bones respostes, que el que hi ha són bones preguntes. Les bones respostes venen després. Doncs que sapigueu que cada ponent estarà aquí perquè vosaltres els feu aquestes bones preguntes i després ens donin aquestes bones respostes. Els ponents, convidats, savis, com els ho vulgueu dir, coneixen l'Àfrica tots perquè se l'estimen, perquè ho han trepitjat i perquè han reflexionat sobre l'Àfrica. Ho veureu. Primer bloc. Àfrica a l'imaginari canviar de perspectiva. Ens en parlarà l'Isidor Fernández. L'Isidor Fernández és antropòleg, és també cineasta i estudia els mitjans de comunicació en tant que sistemes de representació simbòlica d'una societat. Aquesta frase tan alambinada és una mica el resum del que us explicava jo. Anar a Tànger, gravar la mesquita, gravar el Muetzí, gravar un mercat i dir això és Tànger. Doncs ell ens parlarà de què fan els mitjans de comunicació, ens parlarà de com estan distribuïts els mitjans de comunicació occidentals, i el terme occidental també és problemàtic, del primer món, que també és problemàtic, en parlarem, a l'Àfrica. Quina densitat informativa hi ha a l'Àfrica? Baixíssima. Com es distribueix? Probablement per qüestions colonials. Però tot això és millor que ens ho expliqui l'Isidor Fernández, que és el primer ponent que tenim aquest matí aquí. Bon dia, benvinguts al dia D. Bon dia, Lleida. Voldria donar gràcies a la Fundació Ferreruela i a la Càtedra de la Universitat de Lleida per convidar-me a explicar-vos que parlem sobre Àfrica. Més que els mitjans de comunicació, jo parlaré sobre processos de comunicació, sobre l'imaginari. Àfrica és un continent molt gran, hi ha moltes cultures i la visió, la perspectiva que a mi m'interessa o sobre la que treballo és des de l'antropologia, de l'etnografia, sobretot l'antropologia visual. L'antropologia visual com una eina per aplicar i entendre i ficar un context d'una mirada i una observació sobre les altres cultures. Amb la diversitat de la cultura africana hi ha molts contextos, hi ha moltes cultures diferents que hem d'entendre i hem de conèixer. L'antropologia visual el que fa és que construeix una mirada sobre els contextos socials. Aquesta mirada que és la que dona l'observació detallada i contínua. Nosaltres, l'antropologia treballa sobretot des d'una visió en què des d'una visió on comparteix amb l'objecte d'estudi la seva cultura i crea una observació i una atenció que permet obtenir informació sobre els hàbits, costums i comportaments de les relacions entre persones. I per conèixer la seva cultura com un mitjà de desenvolupament de l'imaginari. Clar, els imaginaris socials no és només és tot un conjunt d'elements, com per exemple són la llengua pròpia, la religió, l'economia, el parentiu, l'alimentació, el folklore, la història, però sobretot el folklore. El folklore que és una paraula molt poc utilitzada, però que agrupa tot un conjunt de pràctiques socials que expliquen l'imaginari d'un poble. Aquestes pràctiques són des de l'artesania fins als balls, fins a la música, fins a la història, la tradició oral, fins i tot, d'aquesta cultura. El folklore és aquella eina que l'antropologia i els analitzen per poder entendre els diferents contextos.
El continent africà, el món en general, està ple de contextos culturals que encara que estem molt a prop uns dels altres, hi ha unes diferències molt grans. En el nostre cas, per exemple, hi ha molta diferència. Nosaltres visquem a Catalunya, però hi ha diferències entre la cosmovisió de la gent de Lleida i la cosmovisió de la gent de Barcelona o de Tarragona. Parlem el català, però el parlem de diferents maneres. Tenim costums similars, però també tenim costums que també són molt diferents. Clar, amb l'antropologia, a partir d'aquesta aproximació, l'antropòleg, quan treballa conjuntament en un espai de cultural, comença a descobrir, a conèixer tots aquests detalls. Al llarg de la història de les ciències socials, la producció de l'antropologia va començar sobretot amb el colonialisme. O sigui, els antropòlegs eren enviats a continents, a l'Àsia, a l'Àfrica, a Llatinoamèrica, per conèixer aquelles cultures, per poder desenvolupar processos colonialistes. Ara, actualment, des de mitjans d'aquest segle, s'intenta canviar, per intentar crear una relació que estableixi ponts de diàleg. Ponts de diàleg i, sobretot, modes de veure i d'entendre l'altre. Modes de veure vol dir que nosaltres tenim una perspectiva pròpia d'una visió que apliquem sobre un altre context. Quan aquesta visió està construïda a través d'imatges físiques, nosaltres podem interpretar les coses d'una manera o altra. Però en el mateix moment en què aquestes imatges les construïm nosaltres mateixos, o sigui, vol dir que, per exemple, quan nosaltres estem en un context que no és el nostre, o sigui, quan sortim del nostre context d'Occident i ens trobem en una altra cultura, totes les imatges que hem vist, totes aquelles imatges que possiblement, imatges vull dir televisió, mitjans de comunicació, fotografia, el cinema, potser no tenen una relació directa amb tot allò que ens trobem en el present. O sigui, el cinema i la fotografia de vegades no tenen una relació directa amb la realitat. Són de vegades construccions de ficció. L'antropologia visual neix també com una eina per poder produir imatges i poder analitzar-les sobre un context social determinat, però sense poder representar la realitat tal com és. O sigui, perquè, i cito aquí, citant autors com Hans Belting, l'antropologia visual, la persona humana naturalment és un lloc d'imatges. L'ésser humà és l'únic lloc on les imatges reben un sentit viu, així com un significat. O sigui, les imatges reben significat quan es troben a la mateixa persona. L'antropologia visual i el cinema pot crear imatges, però el significat que transmeten sempre tenen una relació directa a com s'interpreten aquestes imatges. El cinema etnogràfic ha sigut una de les eines, ha estat l'eina principal, per exemple, de l'antropologia per divulgar altres cultures. O sigui, els textos antropològics, els textos etnogràfics han sigut formes de conèixer espais i contextes d'altres cultures, però el cinema etnogràfic que produeix documentals o molts altres documentals que estan basats en el cinema etnogràfic ajuden en certa manera a generar una perspectiva d'una visió. El que passa és que fins a la meitat del segle, mitjans del segle XX, la majoria del cinema etnogràfic i el cinema documental està objectivat sobretot per un procés de l'exotisme o de la construcció exòtica de l'altre.
Clar, són eines de producció, però també hem d'entendre que són eines d'anàlisi. I l'antropologia visual, a més de produir imatges, el que fa és un context d'anàlisi d'imatges creades per diferents contextos culturals. Per exemple, una cosa és la visió que tenim des d'Occident i com veiem en aquest context, en un context africà, i l'altra cosa és una visió que tenim des de la construcció, o sigui, la visió que es construeix des de la visió d'Àfrica. Durant els últims anys el que hi ha hagut és tota una adquisició de tecnologies de la imatge, de tecnologies de comunicació per part de contextes africans. De tecnologies o fins i tot de conceptes artístics, de conceptes d'expressió, de contextes de producció. Per exemple, l'any 66, o sigui, 6 anys després de la marxa dels francesos o de la descolonització de Senegal, es fa la primera mostra d'art africà a Dakar. Per què es fa una mostra d'art africà? Perquè la imatge és un sistema d'empoderament, és un sistema de comunicació i a més fins i tot és un sistema de construcció. I en aquella època, l'any 66, aquesta mostra és construïda en certa manera per construir el concepte de nació des de la visió africana, fora del que va ser el colonialisme francès. O sigui, de dir, nosaltres produïm art igual que, per exemple, produeixen a Occident. Nosaltres produïm visions, pensament, reflexions, tenim l'art primitiu, les màscares, els tatuats, tot això, però que pertanyen, sobretot, si ho qualifiquem, ho pertanyen en certa manera al context de la construcció de l'art africà, o sigui, amb l'art africà. O sigui, aquella mostra que es realitza d'art africà, el que comença és a intentar generar un canvi de perspectiva des de la visió d'Occident cap a Àfrica, cap a la visió d'Àfrica cap a Occident. O sigui, de produir els seus mateixos conceptes. I aquí és on, per exemple, l'imaginari social es pot començar a determinar sobre una idea que treballem, per exemple, els antropòlegs, l'antropologia, el concepte d'alteritat. O sigui, l'alteritat, però no l'alteritat amb la qüestió, o sigui, l'alteritat sobre l'altre, però no l'alteritat amb la qüestió de que alteritat vol dir que la persona és una altra, sinó que no és només la persona, sinó és tot el que hi ha al seu voltant. Tot el que hi ha al seu voltant vol dir que és tota aquella cosmogonia que contempla tota una sèrie de relacions, d'imatges que estan vinculades amb el món que l'envolta. Alban Benso diu, la sensació d'alteritat neix quan ja no entenem el món que ens envolta. Vol dir, o sigui, en el cas en casos com per exemple de contextes de l'art o de la producció d'imatges africanes, no hi ha una relació directa, no s'estableix una relació directa amb el que va ser la dominació d'Occident sobre el continent africà. Hi ha una relació entre el quotidià, entre el que són les persones i el que estableixen elles mateixes. Clar, des de l'etnografia, l'únic que podem tindre és això, és una representació d'un mode conceptual, amb el que podem relacionar-nos els uns als altres. O sigui, l'etnografia explica un context determinat d'un grup de persones. Hi ha molts antropòlegs que han treballat en moltíssims contextes del continent africà, des del Marroc fins a Sud-àfrica, i han produït tota una sèrie de visions sobre diferents països. Llavors, amb el cinema etnogràfic
un dels contextes que jo volia, un dels referents que jo volia parlar era Jean Rouch. Jean Rouch era un cineasta francès que encara que no era antropòleg o no era etnògraf, establia molt bé aquesta relació entre el cinema i la cultura. Ell va fer tot una 50ena de pel·lícules, sobretot al continent africà, a Mali, a Senegal, principalment. I ell el que fa és que reivindica la imatge com un element de la investigació etnogràfica. O sigui, a més de la relació amb l'altre per la investigació etnogràfica i la generació del discurs, les imatges són processos que són necessaris entendre i conèixer. I, clar, el cinema etnogràfic, el cinema de Jean Rouch, el que comença a obrir és una relació directa amb l'altre. A més, és un dels realitzadors que el que crea és l'avantguàrdia del cinema directe. O sigui, una de les seves pel·lícules més determinant és Crònica d'un estiu, que filma amb Edgar Morin, i el que fa és que surt als carrers de París i pregunta a persones què és el que pensen directament. Llavors, Jean Rouch, el cinema etnogràfic, crea una clau, una relació entre el que és la producció audiovisual occidental i el que és la producció audiovisual a països africans. Aquí cito també Edgar Morin, que és a la fi, la primera vegada mitjançant la màquina cinematogràfica, la semblança dels nostres somnis són projectats i objectivats, són fabricats industrialment i compartits col·lectivament. O sigui, l'adquisició de tecnologia i mitjans de comunicació el que fan és que comencen a generar i a facilitar que diverses vies o persones que desenvolupen un pensament vers la seva situació comencin a plantejar-se el seu estat de relació amb la seva pròpia societat. Uns casos interessants, per exemple, és tota l'evolució del cinema marroquí dels últims 30-40 anys. Molts de joves marroquins als anys 70, 80 i 90 se'n van a França o als Estats Units a estudiar. És el que normalment fan moltes persones que viuen en països de continents africans. O sigui, ara suposo que el que hem estat en els últims darrers anys han seguit un procés d'adquisició de coneixement i l'han adquirit de fora, d'universitats estrangeres. I al Marroc hi ha tota una sèrie de directors com Hassan Benjelloun, Nabil Ayoub, Yasmin Kassari, que el que fan és que es formen a fora però produeixen dintre del seu país, dintre del Marroc, i produeixen cinema sobre els problemes i les idees i els contextes del seu país. Hassan Benjelloun tracta un tema en aquesta pel·lícula On vas tu, Moshe, que tracta sobre els immigrants jueus que hi va haver-hi als anys 60 al Marroc i que van tornar cap a Israel. O sigui, quan entra Hassan V al regnat del Marroc, els jueus que hi ha al Marroc, que són marroquís de naixement, però són de religió jueva, que això és un dels altres contextes de l'Àfrica, o sigui, la multitud de religions que hi ha a la llar del continent i dels països, se senten amenaçats i marxen cap a Israel, però quan arriben a Israel se n'adonen que no són rebuts com a jueus, perquè pels jueus d'Israel ells són marroquís. O Nabil Ayoub, que fa una pel·lícula sobre els nens del carrer del Marroc. Després, altres tipus d'expressions, els mestissatges de les representacions culturals de la música. Nas El Ghigwan és un grup de música dels anys 70
que tocava música, bueno, el seu concepte és la música sufí, però el que fa és innovar sobre el concepte de la música, i ho fa als anys 70, o sigui, produeix un concepte d'innovació que és la barreja dels ritmes del rock amb els ritmes del sufisme. Això hi ha un documental molt interessant que es diu Trances, de l'any 1981, dirigit per Ahmed Al-Manui. O, per exemple, idees que també es construeixen dins de l'imaginari social d'africà, el que hem parlat, el que hem dit abans, o sigui, el concepte de la pobresa, o el concepte de no viure en unes condicions que poden ser similars a les societats i que generen fugides. Djibril Diop Mambey produeix aquesta pel·lícula, que és Tukibuki, que és una road movie d'uns joves que el que volen és abandonar el concepte de Dakar, o sigui, la ciutat de Dakar amb el seu context de l'extraradi, que és el bidonville, o sigui, el que s'anomena ciutat del bidó. Clar, això és un context dels anys 60-70, tot això ha canviat moltíssim, però és tot aquest... El cinema africà comença a representar totes aquestes idees, tots aquests imaginaris sobre el que és el colonialisme i el que després es construeix sobre el postcolonialisme. Ousmane Sembène, que és un dels directors senegalesos més coneguts del Senegal, és un dels aferrissats productors de cinema on demostra, on agafa el concepte del postcolonialisme i el posa sobre la pantalla. El posa sobre la pantalla per discutir-ho amb el poble, per discutir-ho i dir el colonialisme va ser això i el postcolonialisme és això. És tot un canvi. És tot un canvi d'idees i de conceptes. És un canvi de dependències, de pèrdues de dependències d'un altre context que no, o sigui, d'un altre context cultural que no té res a veure amb el nostre. O sigui, durant el colonialisme, la implementació de les normes i principis francesos al Senegal i a molts països africans no tenien res a veure amb les tradicions que hi havia allà. Nollywood, per exemple, és un altre exemple. Nollywood és la indústria emergent del cinema africà. O sigui, Nollywood es crea a Nigèria, és la producció de cinema nigeriana que comença a produir-se a Lagos, sobretot, i que, a més, arriba fins i tot a un context on treballa, o sigui, tan potent que arriba a ser una de les segones indústries de Nigèria. O sigui, la primera indústria nigeriana és el petroli i la segona indústria és el cinema. I, segons la UNESCO, està considerat com la segona indústria cinematogràfica del món darrere de Bollywood, que és la Índia. I va Bollywood, Nollywood i Hollywood, està la tercera. O sigui que encara que la idea que tinguem de Nigèria, de Boko Haram, dels atentats, de tot això... Aquest és un exemple molt clar de l'evolució de Nigèria, o sigui, de les ciutats d'Àfrica amb el context després del colonialisme i el significat de les imatges, sobretot amb el que és la interpretació i la reproducció del que desvetlla l'expressió de la negritud, sobretot a l'Àfrica negra. I no hem de tenir por a dir aquestes paraules del negre o de la negritud. És una manera d'expressar-se, una manera d'entendre's i una manera de crear imatges perquè nosaltres l'entenguem. I moltes gràcies. Torn de preguntes. Si algú té una pregunta per l'Isidor, ara és el moment. Si no, podem seguir parlant a l'hora de debat. Respecte a Nigèria, que deies, jo recordo que ahir a la nit, per exemple, un dels darrers teletips urgents que van arribar cap a les 9 del vespre feia referència que els Estats Units ha enviat 300 soldats al Camerún per atacar Boko Haram a Nigèria. És veritat que quan es parla d'aquella zona
tens molts més números de que es parli de Boko Haram, dels Estats Units, del Camerún, de les forces que s'estan assemblant per lluitar contra Boko Haram, que no pas d'aquest fenomen de Nollywood. Sí, suposo que el que veiem són... Clar, és que quan parlem de les imatges, és el que deia al principi, el problema està en que és quan veiem imatges equivocades. Imatges equivocades que de vegades no són únicament transmeses sobretot sobre els mitjans de comunicació, sinó que són construïdes per nosaltres mateixos a partir del que veiem o el que llegim. O sigui, a la premsa o als mitjans de comunicació. O sigui, la qüestió de l'imaginari social no és només l'africà, és el que nosaltres construïm sobre aquell continent, sobre els seus pobles. Nosaltres construïm un imaginari social sobre Nigèria basat en Boko Haram, però si veiéssim tota la producció cinematogràfica que té Nollywood, la repercussió que té dintre de la seva població, les sales de projecció, la televisió les sèries de televisió i fins i tot un nou gènere de cinema que ha creat, com és el Juju cinema, que el que fa és que Juju cinema, que sona així molt raro, però són pel·lícules que es basen sobretot en el concepte de persones que són salvades, que tenen problemes mèdics o que tenen problemes psicològics, són salvades pel cristianisme perquè s'han enfrontat o han sigut bruixes o han sigut bruixots. Fins i tot també el cinema és una eina de... això suposo que ho sabeu tothom, és una eina de canvis de pensament. El Juju cinema el que utilitza és utilitzat en certa manera com per fer aquest canvi, o sigui, abandonar la creença de l'animisme, que és la creença en el context natural, o sigui, les pràctiques naturals, i implementar el que és el cristianisme d'una manera més, implementar-ho amb les persones. Però com es fa? No es fa explicant-ho a través de discursos, com estic fent jo ara aquí. Es fa a través de la ficció, es fa a través de la construcció de realitats que no existeixen, però que contenen significats, que el que fan és canviar a les persones. El mateix passa amb el que veiem, o sigui, quan veiem coses sobre Àfrica potser estem veient ficció. Estem veient ficcions i nosaltres construïm un significat i interpretem que les coses són així, quan de vegades són d'altra manera o tenen altres maneres de ser. El cinema aquest està finançat des de Nigèria, per exemple, o està finançat des de fora? O té un objectiu molt clar? El cinema aquest està finançat per Nigèria. És una indústria. És una indústria. Una indústria vol dir que té ingressos, que té costos, que té pèrdues. Ha tingut èpoques de... Va començar molt fort als anys 70. Als anys 80 va tenir una època així, als 90 més o menys, i ara, aquests últims anys surt aquest model, aquest concepte... Sobretot són les sèries televisives les que aguanten aquest model. El que passa és que ara possiblement amb els mòbils, amb internet, no sé què passarà. Jo et deia, aquesta vocació de llimar l'animisme i posar el cristianisme com el solucionador de problemes forma part del discurs habitual o és un discurs interessat, hi ha un finançament? Segurament que és un discurs interessat. No sé si hi ha un finançament, però suposo que és un... Sí, clar, és un discurs interessat. És un discurs... No sé, és el mateix com per exemple que quan als Estats Units intenta posar a Mitjà Orient, diu anem a portar la tele, anem a portar, intenten, el que volen és ficar parabòliques a tot a Mitjà Orient perquè la gent vegi la tele nord-americana. Per què? Perquè se sentin culpables o perquè tinguin por. Però no ho va aconseguir, però els mitjans de comunicació, i estic a periodisme, són un sistema de persuasió molt fort, molt fort, i no només els mitjans de comunicació en general, el periodisme, el cinema, la televisió, internet, són sistemes que són utilitzats per tot. Un cas que a mi sempre m'ha encantat és el de Nelson Mandela. Nelson Mandela va utilitzar
O sigui, va construir una imatge amb els Springboks per solucionar el problema de la diferència interracial a Sud-àfrica. I més o menys ho va aconseguir. O sigui, va aconseguir apropar visions de gent negra amb gent blanca. O sigui, ell com a president negre va suportar i va donar tot el seu suport a un equip de blancs que eren els representats de Sud-àfrica al Mundial de Rugbi de l'any 1995. Per què? Perquè Mandela sabia molt bé que en aquell partit el veurien 10.000 milions de persones a través de la televisió. Perquè seria l'eina perfecta per intentar crear aquella cohesió entre dos mons que estaven separats. Algú té alguna pregunta? Sí. Sí. Home, hi ha coses penjades a internet. A YouTube és com la tele gairebé, és com una tele mundial. No hi és tot, però es poden trobar moltes coses. O sigui, per exemple, sota el concepte de Nollywood trobaràs moltíssimes coses, des de sèries dels anys 70, 80, 90, fins a tràilers de pel·lícules, fins a moltíssimes coses. El que passa és que, cuidado, hi ha confusions també. O sigui, jo parlo del cinema africà, produït a l'Àfrica, no de cinema fet a Àfrica. Si busqueu sobre cinema africà, us trobareu també molt cinema fet a Àfrica per productores americanes, angleses i tot això. No sé si teniu una pregunta més. No? Només jo en tinc una. Sí. Ja sé que internet està polvoritzant tot el que són transmissions per satèl·lit i els antics sistemes de transmissió d'imatges i de televisió. Però vas a molts llocs de l'Àfrica, vas a Bidon Beach, per exemple, i hi ha les parabòliques mirant cap als satèl·lits, hi ha desenes de parabòliques, amb la qual jo suposo que quan tu vas a fer reportatges sobre per què els joves volen venir cap aquí, molta gent et diu que per les parabòliques els hi baixa amb tota potència el marc referencial europeu, occidental, com vulguis. El que et volia preguntar és aquest nou marc referencial que està apareixent fet a Àfrica, si està combatent amb èxit o no contra el marc referencial europeu que tanta gent atrau cap aquí. El mòbil està marcant una diferència brutal. O sigui, Àfrica ha passat de la comunicació impresa a la comunicació mòbil. Tingueu en compte que, per exemple, sí, hi ha hagut molta televisió, hi ha moltíssimes pantalles parabòliques, la gent veu moltíssim la televisió, televisions europees i nord-americanes i fins i tot llatinoamericanes, però això és d'uns anys ençà, o sigui, hi ha hagut un canvi, està havent un canvi per diferents motius, perquè igual que la indústria cinematogràfica nigeriana té capacitat de produir discursos, hi ha molts altres països com el Marroc, com a Sud-àfrica, com a Ruanda. A Ruanda hi ha projectes fins i tot d'aproximació dels joves cap al vídeo, a Nigèria, a Kènia també. O sigui, que el que fan és que ells mateixos produeixen aquestes imatges, però produeixen unes imatges amb un compromís molt interessant, que és el generar, o sigui, agafar les noves tecnologies i conservar les seves tradicions. O sigui, parlar de si mateixos, parlar de lo proper, o sigui, parlar de què passa a casa meva, de què passa a la meva família, de què passa a l'escola. També el que està veient és hi ha molts països africans on, per exemple, els nivells de nois universitaris, de taxes d'estudiants universitaris són molts. Tots aquelles persones que parlava abans que als anys 70, 80, 90 se'n van anar a Europa i a Estats Units a fer una carrera, un màster o un doctorat, estan donant classes a les universitats africanes. Jo vaig estar l'any passat a la Universitat de Cheikh Anta Diop de Dakar, 3 mesos, treballant allà fent una recerca amb els de periodisme. La majoria de professors eren doctors, uns doctorats a la Universitat de París o a Marsella o algun fins i tot a Estats Units, perquè
havia rebut una beca Fulbright, o sigui, xapó, per començar. Però estaven allà, estaven a la seva universitat ensenyant als xavals de periodisme a fer notícies sobre la regió de Dakar, sobre el plató, la regió de Cabo Verd, que és on està Dakar, o a marxar al context rural, a crear processos de comunicació entre el rural i l'urbà, a connectar tradicions que sempre han estat allà amb modernitat. Ja està. Molt bé, gràcies, Isidor. Després parlem a la taula.